La Galeria Artur Ramon mostra juntes per primera vegada l'exposició Memoria y Deseo, peces d'iconografia religiosa, modernisme català i art contemporani que van del segle XIII a l'actualitat. Reuneix unes 15 obres dedicades totes al col·leccionisme, tant públic com privat. Van des de pintura, escultura, arts decoratives, objectes diversos. La distribució de la mostra, posant juntes peces de diferents segles i estils, s'ha concebut buscant una atmosfera museística. La intenció també és recuperar l'essència de la tasca dels antiquaris. En el seu sentit més pur de l'expressió, és a dir, no només aquell professional que compra i ven obres d'art, sinó que hi té una implicació cultural, és a dir, entre l'adquisició i la venda han de passar coses, ha d'haver una restauració de les peces amb criteris contemporanis. La mostra, que es podrà veure fins a la primavera vinent, recull alguna de les millors obres d'arts decoratives europees que Artur Ramon ha reunit al llarg de dècades.